Benvinguts una setmana més a la conversa televisió del Berguedà. Com sempre, parlant amb persones a casa, amb gent de casa que té quelcom a explicar, que volem conèixer què fan, què pensen, amb què o amb qui estan vinculats. Tot això i molt més en aquest espai d'uns 30 minuts que cada setmana us acompanya aquí a la televisió de casa. Avui a la conversa parlarem amb una persona que podríem dir que és un activista cultural, activista en el bon sentit de la paraula. Va néixer a l'Ametlla de Merola, té 66 anys i segur que molts de vosaltres el coneixeu. Mateu Fiter, què tal, com estem? Hola, bé, molt bé, molt content d'estar aquí a la televisió del Berguedà. Benvingut. El Mateu ha treballat en el món del tèxtil, en un parell d'empreses, a l'Ametlla de Merola, fins a la seva jubilació. Ha estat i és president de l'associació cultural L'Esplai de l'Ametlla de Merola i col·laborador en la majoria d'activitats, tant culturals com esportives. Creiem que no hi ha iniciativa que no doncs, hi hagi pogut donar un cop de mà. Mateu Fiter, què és per vostè l'Ametlla de Merola? Mira, l'Ametlla de Merola és el lloc on vaig néixer, on he viscut, i segurament que passaré els darrers dies de la meva vida, perquè marxar de l'Ametlla no crec que, si no és per una força molt grossa, no marxaré pas. Per mi, l'estar a l'Ametlla de Merola és quan de canalla sorties a jugar al carrer, et senties molt vinculat amb tot el que passava a l'Ametlla, i de mica en mica, que vas anar creixent, et vas vincular amb totes les entitats de l'Ametlla, perquè nosaltres veiem quan érem petits la gent gran que preparaven els pastorets, que preparaven la festa major, i mai et passava pel cap que això al llarg del temps et passaria també estar molt vinculat amb tu i poder participar en aquestes coses. Doncs amb el lligam de la feina i el lligam de l'aspecte cultural, a la meva manera ha sigut una cosa que m'hi he sentit molt bé, i crec que, vull dir que el fet de relacionar la feina i l'esbarjo i tot això ha fet que jo em quedés al llarg de la meva vida. Hi ha algun moment que enyori de l'Ametlla de Merola? De dir, home, jo quan tenia X anys doncs hi va haver doncs, un temps o un fet que això sí que ho trobo a faltar. Potser aquell anar i venir que hi havia quan les fàbriques... Bueno, vull dir, el fet d'enyorar potser coses de l'Ametlla potser era que a l'Ametlla, motiu de que el tèxtil anava molt bé, érem uns 700 habitants, i ara degut a la maleïda crisi, no aquesta, no, sinó la crisi dels tèxtils del 1960 i el 1970, ha fet que les colònies d'aquí del Llobregat hagin tingut de tancar la majoria de les fàbriques, i és clar, ha minvat, diguéssim, també la gent que viu a les mateixes colònies. Això fa que si abans hi havia aquest neguit esportiu i cultural, ara cada cop som menys a tirar això endavant. Però jo crec que l'Ametlla ha sabut sobreviure, enyorar, diguéssim, el d'abans, que potser les fàbriques que eren particulars i l'amo se'n cuidava, diguéssim, de totes les activitats ametllanes, que hi ajudava i col·laborava fortament econòmicament, potser el que ha fet que l'Associació de Veïns de l'Ametlla, que es va formar un cop va anar desapareixent la fàbrica i això, ha fet que la gent de l'Ametlla ja hàgim tingut de posar tot un neguit i tot un esforç de que totes les activitats que es feien amb l'ajuda de l'empresa, vull dir, hagin continuat. Jo crec que inclús han continuat i algunes coses han sortit que de més, que s'han mantingut les que hi havia i n'han sortit de noves. Jo crec que els ametllans ha fet de que aquesta sotregada forta de la crisi, vull dir, ens hàgim fer més pinya entre tots i vull dir, tirar les coses endavant. Molt bé. Vostè és president de l'Associació Cultural, però ha col·laborat i col·labora amb els pastorets i amb totes aquestes iniciatives. Quina recorda especialment? Bueno, l'Associació Cultural Esplai és la que es cuida, diguéssim, el més important és amb els pastorets, i llavors, a més, hi ha tota la festa de Sant Jordi, la festa major i altres activitats. Llavors hi ha l'Associació de Veïns, que és per mi és l'associació més forta, que aglutina totes les altres, perquè hem de tenir en compte que hi ha
diferents juntes, l'Associació Cultural Esplai, hi ha la Colla Gegantera, hi ha ara darrerament hi ha el local El Queda't, que és on aplega la gent gran. Llavors, jo el que aglutina totes les associacions i les entitats és l'Associació de Veïns. L'Associació de Veïns el que fa és donar força a les coses de què tirin endavant i potser jo el que hem... De seguida la il·lusió que tu tenies quan era petit era, per exemple, participar en els pastorets. Abans, quan hi havia tanta gent, costava molt, fins que no tenies una edat de 12 o 13 anys no hi podies participar. I ara el que volem és que d'aquella quitxalla hi participi, perquè hem de tenir en compte que els petits, si ja hi participen de bons petits, això fa que tingui una continuïtat. I jo enyorar coses, vull dir, d'abans, vull dir, potser enyorar potser l'activitat esportiva, perquè hi havia hagut un equip de futbol, un equip de bàsquet, un equip de futbol sala. Ara potser esportivament no som prous per mantenir una tradició així, però bueno, la recordança de totes aquelles coses fa que, vull dir, per petites coses que fem, que no necessitem tanta gent, encara, vull dir, col·laborem amb tot, vull dir, s'organitza un cross que venen gent de fora i llavors, clar, els petits ja comencen a córrer les diferents categories i això fa que en l'aspecte esportiu, diguéssim, han passat tot allò que es necessitava un equip de 10 o 12 jugadors, com que ja venen gent de fora, poden córrer un esport, o córrer en bicicleta, això és un esport que es pot fer una persona sola, però quan se fa el cross del mes de setembre fa que vingui molta gent a fora i participi en aquestes activitats amb Manllanes. La cultura, podríem dir, que ha estat una mica el pal de paller, és l'element aglutinador. Abans en parlava una miqueta, de dir, després que es va tancar la fàbrica, la gent es va haver d'espavilar, entre cometes, de sí. Fer pinya, precisament, no fins i tot perquè no es perdés el que hi havia, sinó per tibar a les regnes, per tirar endavant. Sí, jo crec que el fet de mantenir aquestes tradicions i el fet de que l'Associació de Veïns s'hagi cuidat de les coses no es perdessin, ha fet que tot el veïnat de l'Ametlla ens poséssim tots a la una i dir, hem de mirar que els pastorets no es perdin, doncs va, hem de lluitar que uns pastorets ja tradicionals que fa més de 100 anys fa que continuï. Llavors hi ha un aspecte molt important dels pastorets, que quan arriben l'època dels pastorets, molta gent de l'Ametlla, que per motius de feina o de familiars, viuen a fora de l'Ametlla, però al moment de fer els pastorets retornen, venen els assajos, fan els pastorets, o sigui que aglutina la gent que han marxat amb els que hi som. I llavors hi ha una cosa molt important, és que jo crec que la gent que ara està davant dels pastorets i davant de les entitats, nosaltres, els grans, ja deixem de que portin la batuta a ells i fa de que la responsabilitat de les coses se'n cuidin ja més el jovent, i jo crec que aquest canvi generacional, diguéssim, dels avis i els pares i els fills, diguéssim, fa de que tinguin una responsabilitat i que ja nosaltres ja ens ho mirem una miqueta al marge, i fa que ells, inclús amb coses noves, i fan que de tirar els pastorets endavant. Dic els pastorets perquè és la cosa que més important nosaltres, perquè pastorets i Ametlla sempre han anat d'agafadets de la mà, sí, sempre han anat junts. Llavors fa que molt jovent, degut als estudis o degut a la feina, treballen a fora de l'Ametlla, i durant els pastorets també, a més a més dels envellans, que per motius de la feina que dèiem estan fora, familiars, vingui jovent a participar amb els pastorets i facin pastorets gent que tenen una vinculació amb l'Ametlla, amb l'amistat d'aquest jovent. Això fa que puguem continuar els pastorets, gràcies a l'esforç de tota aquesta gent que hi participen. Dels pastorets en parlarem de seguida. La fàbrica, tancada, com dèiem, el 1999, acull doncs un parell d'empreses, una descendent, podríem dir, de l'antiga, de la gran fàbrica que hi havia a Serra i Feliu, i una altra també, però clar, menys treballadors, però bé, si més no, doncs com a mínim continuen aquestes dues empreses ocupant part d'aquestes instal·lacions. El cinema, no el de l'Ametlla, sinó aquí a Berga i a molts llocs, doncs per exemple també, malauradament, doncs no funcionen, però en canvi sí, ara en parlàvem, que els pastorets, potser algú podia pensar, quan hi van haver, quan van començar els treballs de reforma del teatre, podia pensar que
no tirarien endavant, i en canvi a l'Ametlla s'ha sabut donar-li la volta en aquest sentit, és a dir, s'han sabut mantenir, canviar el format i pràcticament doncs, continuar, encara està en el procés de constructiu del teatre, però tornar a ubicar-los, si més no, doncs, a dins el teatre, aprofitant el que hi ha fet i mantenint aquella essència, aquell esperit que tenen de fa més de 100 anys. No? Això és una cosa que no tothom ha sabut fer. Què ho ha fet? Quin creieu que és el motiu? Tant bé com deies tu, dic, sí, jo crec que hi ha dos aspectes molt importants d'aquest esforç de tirar endavant. Un va ser l'any 1982, les maleïdes, aquelles riuades durant el creixement del Llobregat, que l'aigua va tocar el teatre, va estar a punt d'entrar dintre el teatre, però es van dur tota la fàbrica, quasi bé totes les naus es va dur molt material riu avall, i va ser un punt de què l'empresa que hi havia va dir ara és el moment, nosaltres vam dir ara és el moment de tancar. Però la reacció dels ametllans a les 6 del matí d'anar a la feina, començar a treure el fang sense que ningú els hi digués, i si ens va anar, inclús gent jubilada de Navàs i gent de la Rodolia van baixar a l'Ametlla a treure el fang de la fàbrica, això va fer... Què està passant aquí? És una cosa que quasi bé... com que això ja ho tancaran, doncs la gent van diguéssim, de van demostrar que s'ho sentia seu. Ah, això mateix, tu ara has dit la paraula clau. I cap de 3 dies va venir els empresaris, i jo dic que no van tenir prou valor per dir tanquem la fàbrica al veure la resposta de la gent, i la van tirar endavant. Això va ser un moment que vam dir, i els pastorets, perquè això va ser el novembre, però els pastorets els vam fer, malgrat que la gent tenia feina a treure el fang de la... vam fer els pastorets, vull dir que va ser una cosa molt colpidora de que hem de fer això, però més els pastorets. I llavors el teatre de l'Ametlla, que va venir d'un magatzem de la fàbrica que hi havia, el teatre és del 1904. I aquests darrers anys nosaltres veiem que, inclús quan això se'ns va d'orris, hem de mirar de fer-hi alguna cosa. Fa 12 anys que treballem per rehabilitar el Teatre de l'Ametlla. Al principi es van començar a fer un avantprojecte, es va fer un projecte, quan va fer... hi ha una cosa molt important perquè, que no en parlem, però diguéssim és quan l'empresa anava molt malament, el 1992, el que fa l'empresa és deixar totes les ajudes que feia la colònia i ho va, els pisos, va donar opció de que la gent que hi vivien que el compressin després d'una pugna de discutir el preu, i llavors la Iglesia i la Rectoria va fer una donació al bisbat. I el teatre i el restaurant que hi ha al costat del teatre fa una donació, diguéssim, a l'Ajuntament de Porreig. O sigui, que el teatre, que era, diguéssim, les activitats se'n cuidava l'associació de veïns, passa a ser el propietari l'Ajuntament de Porreig. El primer que es va fer, l'associació de veïns es va apropar a l'Ajuntament perquè va dir, no, i l'Ajuntament va dir, no, el teatre heu de continuar vosaltres a tirar les coses endavant i és nostre, això, farem una sessió a l'associació de veïns. Però està clar, això va ser l'any 1992, al llarg d'aquests anys la fàbrica va tancar, el 1999 tanca la fàbrica, i llavors el teatre, nosaltres hi tenia d'haver-hi una reforma perquè hi havia coses que es veien molt malament, i bueno, i fem l'avantprojecte, el projecte, vull dir, quan va ser el moment de començar, diguéssim, la reforma, l'Ajuntament de Porreig es va frenar, llavors després d'una miqueta de lluita vam tenir que pujar 3 dissabtes a fer una miqueta de pressió a l'Ajuntament, bueno, es va començar l'any 2009, es començava la rehabilitació del teatre en 3 fases. I ara estem a 1 i mig, ja tenim la part escènica, ja està acabada, falta, diguéssim, acabar-la. Jo estic segur que amb el que dèiem abans amb el jovent que ara hi ha, que hem de tenir en compte que també l'any 2007 la Generalitat de Catalunya dona la creu de Sant Jordi a l'Associació Cultural d'Esplai, no perquè pels pastorets, perquè els fem més bé o més mal, no, els pastorets jo crec que cada poble els fa bé a tot arreu, i vull dir, fa els pastorets que cada poble tenen, i l'Ametlla ens el van donar perquè en un lloc tan petit com és l'Ametlla de Merola, que ara actualment no arribem als 200 habitants, mantenir una tradició de 100 anys de pastorets, a més, amb tot el bagatge cultural, perquè a més, si vols després en parlarem, tenim altres coses perquè que es fa allà al cap, però els pastorets, diguéssim, a la porta, ens donen la creu de Sant Jordi. Jo crec que tenint la creu de Sant Jordi, això és no té un valor econòmic, però té un valor sentimental, i
I quan vas, per exemple, amb la Diputació, la Generalitat, a lluitar per aconseguir diners per fer el teatre, diu, és que a més tenim la Creu de Sant Jordi, vull dir que per alguna cosa ens l'han de donar, ens heu d'ajudar, diguéssim, a mantenir aquesta tradició. Jo crec que ajuda, encara que és una cosa sentimental potser, però jo crec que ens anem de valdre de la Creu de Sant Jordi i quan anem a plorar, doncs, diem que tenim la Creu de Sant Jordi. Jo crec que tard o d'hora, el teatre l'acabarem, tindrem butaques, perquè ara hi tenim cadires, i s'acabarà tota la fase, l'una, bueno, estem vivint tres fases, falta la part del públic de les butaques i la zona del restaurant o cafè i el vestíbul. Però jo crec que si es va començar el 2009, sembla que no, el temps passa molt de pressa, però jo crec que l'Ametlla, l'Associació de Veïns, està lluitant perquè això va trucant la porta de l'Ajuntament, perquè al fi i al cap no podem fer res que l'Ajuntament no ho tiri endavant, però jo crec que l'Ajuntament fa el que pot, vull dir que encara que jo vaig dir una cosa, que jo crec que el teatre de l'Ametlla de Merola, la gent de l'Ametlla som molt conscients que és del poble de Porreig, més que potser la gent de Porreig, que el teatre de l'Ametlla també és de la... Però a nosaltres ens agradaria molt que la gent de Porreig, el grup de teatre, això, vinguessin a ensenyar el teatre de l'Ametlla i fessin activitats i fessin alguna activitat, perquè tant és ell seu com nostre, vull dir que el disfrutin, perquè un teatre és per poder-hi fer coses i poder-ho disfrutar. Ho dic perquè també, com vostè diu, moltes poblacions haurien potser prioritzat la construcció d'un teatre, o potser a Porreig, un auditori, que se n'havia parlat molt al nucli, abans, no? Abans de posar diners, diguem, en un equipament o de refer un equipament que es troba a X quilòmetres, tot i ser el mateix municipi, no? I tot i també haver-hi un gruix important d'habitants. Vull dir que també, home, des de l'Ametlla això s'ha reconegut, de dir, home, està bé que hagin invertit, diguem, per rehabilitar, encara que sigui doncs, a poc, aquest teatre quan, per exemple, a Porreig no n'hi ha. No? I a més a més, vull dir, hi ha una cosa molt important que inclús l'Ajuntament de Porreig ha lluitat perquè durant l'any fan dues activitats del teatre a l'escola, ven a les escoles, diguéssim, del municipi de Porreig al Teatre de l'Ametlla durant la setmana i fan, per exemple, un espai sobre música, l'altre espai sobre titelles i venen als col·legis, els petitets, venen al Teatre de l'Ametlla, o sigui que a nivell, diguéssim, dels estaments veuen que aquest teatre no tan sols és profitós pel poble de Porreig, sinó també que la comarca, diguéssim. Nosaltres estem oberts si hi ha gent de la comarca que volen disposar d'aquest equipament que poden venir, ens el poden demanar, podem parlar i poder fer servir. Jo crec que és molt important, diguéssim, que hi hagi un lloc on la gent de la comarca pugui fer el que cregui convenient. Inclús ara aquest estiu es va fer l'entrega dels campions de la Federació Catalana de Futbol, ja fa dos anys que ho fem, i ja l'equip aquest que venen l'aprofiten per entregar els premis, que vull dir que és almenys hasta d'entre setmana s'aprofita per alguna cosa. Molt bé. Els Pastorets, que en parlàvem ara, precisament parlàvem del teatre, però doncs, acull sobretot també els Pastorets. Aquest any es presenten bé amb aquestes escenificacions, igual que l'any passat. Sí, sí, cinc vegades. Farem encara no fa gaires dies vam fer l'assemblea, va per parlar dels Pastorets, i sí, la gent disposada, els farem cinc vegades. O sigui que ja podem parlar de Pastorets, que ja estem aquí a la cantonada, ja vull dir que estem sí, ens queden pocs dies. Hem de tenir en compte que aquí al Berguedà, els Pastorets de Berga i els Pastorets de l'Ametlla són uns dels més antics de Catalunya, i tenim a l'Ametlla hi ha els Pastorets que es coneixen per la Flor de Nadal, que són Pastorets de l'Ametlla Merola, perquè els autors són en Batllans, en Francesc Piques i Josep Conangle, i aquí tenim els Pastorets del Pitarra, que són completament diferents, que es poden anar a veure una festa a Berga i una festa a l'Ametlla. Hem de mirar d'aquí les coses de la comarca, vull dir... Sempre primer coneix el que tenim més a prop, oh, que moltes sí, vegades és el que tenim més desconegut. Sí, no? Hi ha vegades que passa. Doncs molt bé, Pastorets, ja ho saben vostès, un Nadal més a l'Ametlla amb tota la força, amb tota la il·lusió i amb tot el saber fer de la gent que hi participa. Però avui amb el Mateu també volem parlar d'altres activitats. Per exemple, ell també ha col·laborat amb els nans de l'Ametlla, que crec que tenen coneixença, per no dir parentiu, bueno, jo, amb els nans de la Patum. Jo ara vaig dir una cosa que m'agradaria que la gent no se'n rebiessin, però no és una cosa que vagin descobrir els de l'Ametlla, sinó l'Albert Rumbo, que és un mestre gerent del patronat. De la patronat, bueno, i a més sap molt més, moltes coses de les tradicions, diguéssim, no tan sols del Berguedà, sinó d'arreu de Catalunya. Una vegada, fent el programa, que fan un programa que està molt bé cada any per la Patum, fa molts anys, van fer
un programa que es deia Patums fetes a fora de Berga. I, bueno, i amb aquell programa, jo quan vaig tenir el programa a la mà vaig descobrir que a l'Ametlla hi havia hagut un salt de plens, un salt de, bueno, una Patum. Una... Sí, sí. I, bueno, i el que vaig, escolta, Albert, que això és molt gros, és veritat. Diu, sí, sí, això ho he trobat, això. Dic, ara se m'encén moltes coses, vull dir, se m'encén la bombeta, perquè hi ha moltes coses que veig que amb aquesta referència que ens has donat tu ara, jo veig que el que els nans de l'Ametlla tenen, vull dir, no hi ha volta de full. Són uns nans que la gent de l'Ametlla o bé viscut això o ho van fer. Doncs sí, doncs llavors anar remenant les coses, sembla ser que l'Ametlla de Merola, a la plaça de l'Eglésia, el número 14 per ser, hi havia la família Casals, que va venir a viure a l'Ametlla, que diu que devia estar molt introduïda dintre les comparses, això va aconseguir de què fer baixar la Patum l'Ametlla. Bueno, va ser un cop i els ametllans van dir, oi, que han vingut això, doncs hem de fer alguna cosa. I van fer quatre nans, o sigui, aquests quatre nans ja fa més de 100 anys que són a l'Ametlla. Aquests quatre nans representen quatre personatges d'òpera, però és que a més, llavors dius, quan parles amb gent, dius de nans que portin castanyoles, en veus gaires, sí, sí, els de la Patum, dic, no, els de la Patum i en lloc l'Ametlla porten castanyoles. Ah, veus, no, és una casualitat, dic, no, perquè això. Llavors, una altra cosa, dic, quan hi ha el Vall de Déu, que jo, quan era jove, que venia a Berga, el passacarrers del dimecres, el tocaven a la plaça de Sant Joan, vull dir, oi, tu, una altra mostra d'això, llavors, bueno, potser sí, doncs que sí, que serà això. Llavors hi ha una tercera, que per mi, aquesta tercera, quan ho veuen, perquè hi ha fotografies i els ensenys, diu, les Patums de lluïment, tant la de la infantil com la dels grans, els nans, acompanyant la gent de l'Ajuntament i això, porten unes llances. Ja que sí, vols dir, inclús gent de Berga, vols dir que porten unes llances? Sí, sí, porten unes llances. Doncs els nans de l'Ametlla tenen unes llances també. Durant el principi que hi havia els nans feien la professora de Corpus a l'Ametlla i anaven en llances. I ara el passacarrers de l'Ametlla fem el passacarrers amb les llances. O sigui, bueno, jo amb aquesta tercera de les llances dic, sí, sí, això, els nans de l'Ametlla venen dels nans de la Patum. Sí, sí. Bueno, que per cert, vull dir que no estem molt cofoits de que sigui una arrel més, diguéssim, de la Patum a l'Ametlla. Llavors, a més, tenim un ball de cascabells. Jo quan parlo de nans i cascabells, jo des de sempre, vull dir, és una tradició que mirem de que es mantingui, i en parlo i miro que els cascabells tampoc, els nans són per excel·lència, tothom agrada més nans. Però el ball de cascabells jo crec que és un fer entrar la quitxalla als balls, perquè abans el ball de cascabells només el ballaven els nois. Les noies es revolucionaven, una vegada van fer una època que van fer unes majorets, que no, a mi no m'agradaven els majorets, jo dic, hòstia, unes majorets, això no és de casa, això. I bueno, llavors vam tenir una pensada, vam dir, bueno, el ball de cascabells, fem-hi ballar les nenes també. Bueno, les parts de que no els estaven d'acord que ballessin les nenes, però bueno, no, es va aconseguir i ara almenys el ball de cascabells ja hi participen les nenes i ja és una cosa que ja no... Una forma d'introduir també el jovent. Els nans, ja tard o d'hora ho faran, però encara de moment no. Però bueno, tenim aquesta tradició de més de centenari del ball i de cascabells. Llavors el jovent de l'Ametlla, una vegada en una reunió de pastores, em diu, és que a més hem de fer uns gegants, perquè tot arreu tenen gegants, perquè a l'Ametlla no podem tenir uns gegants. Bueno, llavors la gent de la Junta van dir, bueno, doncs oita, feu uns gegants, però espavileu-vos. I va ser una cosa que la gent, diguéssim, més grans, com per exemple, ja no hi vam, bueno, hi participàvem, però vull dir, s'ho van guanyar ells. Van buscar coses per fer els calés, van anar a veure Solsona, el Manel Casserres, que fessin els gegants, i bueno, van ser, què van triar? Van triar un teixidor i una filadora, perquè és el lloc, diguéssim, de la feina. O sigui que, a més de la tradició dels nans i cascabells, que diem que ja fa més de 100 anys, ja ara hi tenim uns gegants, que per la festa major, el diumenge més a prop de sempre de Sant Mateu, que és a prop de l'Ametlla, ballen a la plaça de l'Eglésia. Doncs molt bé, hi ha moltíssimes activitats, moltíssimes tradicions a l'Ametlla de Merola, que, com dèiem, de ben segur són el pal de paller que aglutina la gent i que faci, que fa, que ha fet i que segurament farà, que, diguem, el que abans coneixíem com la colònia de l'Ametlla no sigui una colònia, sinó que sigui pràcticament un poble, un nucli amb personalitat pròpia, on la gent, doncs, com ha dit en Mateu Fiter al començament, hi ha nascut, hi ha treballat, hi viu,
i també doncs, hi vol passar els seus darrers dies. Mateu, ja recta final. Ja està. Com, que... com veieu el futur de l'Ametlla i també el futur del Mateu, diguem, enmig d'aquestes entitats culturals? Bé, jo el futur, diguéssim, de les colònies i això, jo el veig bé, encara que ens tiren moltes coses, perquè va costar molt fer el parc fluvial, que ha costat molt tirar l'endavant, i ara se'n va d'orris. Vull dir, jo crec que el parc fluvial era una cosa molt important, no tan sols per l'Ametlla, sinó per totes aquestes colònies que hi ha des de Berga fins a l'Ametlla, que són 17, Déu-n'hi-do, que es podia fer moltes coses, i ara, bueno, no sé què passarà, però s'ha deixat perdre una cosa molt important. Llavors, jo crec que ara, diguéssim, som molt poquets, però jo crec que la gent mira de que les coses no es perdin. Jo crec que ara nosaltres ja ens ho mirem una miqueta i col·laborem amb la gent. Jo quan dic nosaltres vull dir la gent de la meva edat. Però jo veig que els jovents s'agafen les coses molt seriosament, volen mirar a tirar les coses endavant. Vull dir, ja no... ja refien ja, diguéssim, d'ells, inclús nosaltres diem, va, que ara heu de ser vosaltres el que heu de tirar les coses endavant. Jo crec que es aconseguirà, diguéssim, aquestes tradicions tirar-les endavant, i potser la tasca que té ara, diguéssim, l'Associació de Vins a l'Ametlla, diguéssim, que jo dic que és l'entitat més important, diguéssim, de l'Ametlla, el que hem d'aconseguir, no tan sols a nivell de l'Ametlla, sinó a nivell de totes aquestes colònies, és mirar d'arreglar-les i de que vinguin gent, ja siguin, allò que vinguin a viure, o sigui, que els pisos buits que queden en aquestes colònies, mirar-los d'omplir-los. No sé, potser que sí, si posen posar empreses, això ja és molt complicat, però almenys venir, encara que sigui de cap de setmana, això, que vinguin gent a viure a aquestes colònies, que jo crec que és ara una cosa molt important per aconseguir, i potser això farà que també, diguéssim, aquestes colònies vagin a tirar endavant. Jo crec que això és una lluita que entre tots hem d'aconseguir, no tan sols les associacions de veïns de cada lloc, sinó també a nivell dels ajuntaments han de lluitar, diguéssim, perquè ja ho estan fent, però jo crec que és molt important, diguéssim, que els pisos s'omplin. A l'Ametlla, vull dir, hi ha gent de pisos de cap de setmana, estem de sort que hi ha dues parelles joves que han vingut a viure, espero que s'hi quedin i que puguin, diguéssim, continuar vivint. Jo cada família que ve és benvinguda i hem de mirar doncs, que s'hi sentin bé i que els pisos s'omplin, no tan sols a nivell de l'Ametlla, sinó també de totes les colònies del Berguedà. Molt bé. Estem escoltant de fons una cançó de Bob Dylan que ha triat en Mateu Fiter. Quina és aquesta, Mateu? Bueno, és una cançó que truca a la porta del cel. I per què? Sí, bueno, ara de fer una miqueta d'història, diguéssim, perquè l'Ametlla, dintre de les activitats que hi havia, quan teníem 15, 16 anys o 17, que teníem aquell esprit de protesta, això, va arrencar a Barcelona un grup que es deia el grup de folk, amb cançons, diguéssim, traduïdes del folk americà, del Pedro Cícer, Bob Dylan en català, i això va fer que nosaltres ens féssim un ventall i un descobriment d'una música nova, una cosa que no coneixíem, però nosaltres ja teníem aquell esprit de revolució, de protesta i això, i aquestes portaven una miqueta aquesta música. Llavors l'Ametlla vam fer un grup que es deien els Arreplegats, que versionàvem cançons d'aquestes, i per exemple Escolto en el vent, que és la cançó de Bob Dylan, això, però aquesta trajectòria a mi em va fer descobrir música així, tipus de Bob Dylan o Leonard Cohen, això, i la trajectòria del Bob Dylan jo l'he anat seguint, i ja aquesta cançó és una cançó d'una pel·lícula que es diu Bad Garrett, hi ha una cançó que es diu Trucant al cel, i jo des que la vaig escoltar amb la pel·lícula i sempre és una de les cançons del Tom Bob Dylan, que podria triar moltes, però és que una cançó que és molt maca, és... la lletra no diu res, no descobreix res, perquè vull dir, és una lletra molt facilona, jo inclús la tinc traduïda en català i en castellà, és una lletra que per mi no és... no diu res, però és la sintonia i la melodia és molt maca. És una de les cançons del Bob Dylan més versionada i potser fa que, diguéssim, és dintre de la recull de cançons que té el Bob Dylan, que té moltes, avui he triat aquesta. Molt bé. Doncs ben segur una cançó que forma part de la sintonia de la vida, en aquest cas de Mateu Fiter. Ell és de l'Ametlla de Merola, és el president de l'Associació Cultural Esplai, i amb ell avui hem parlat tant de la seva vida també com sobretot de l'Ametlla i d'aquest nucli que és una mica doncs, el nucli que dona l'energia per encarar bé el futur, aquest nucli cultural que té l'Ametlla de Merola. Mateu Fiter,
Moltes gràcies. Molt gràcies a vosaltres. Un plaer tenir-te aquí. I que vagin molt bé els pastorets un any més. I tant, sí. Okay. Molt bé. Gràcies, que vagi bé. Gràcies a tu. I a vostès els esperem la setmana que ve aquí, a la Conversa Televisió del Berguedà. Gràcies per la seva atenció. Que vagi bé. Adéu-siau.